Doncs Bernat Herta ha quedat eliminat en les sèries de 400. Nosaltres dèiem que s'estava apropant a la seva millor versió, crec que ho has demostrat. Com has vist això? Bueno, al final jo m'he vist bé perquè ja sabia fins on era capaç d'arribar a aquesta pista coberta. Hem estat preparant molt l'aire lliure i bueno, encara està sent així, no? És un aire lliure apassionant en Campionat d'Europa, Campionat del món de relleu, Jocs Olímpics, i desgraciadament això fa que ens tinguem que decantar cap a algun costat. I bueno, aquesta era la segona carrera de la temporada, hem sortit a per totes, en tot el que hem tingut i ha acabat sortint així, però estic content perquè entrenant me veig millor que mai i sé que quan donem de baixa els pesos i sortim disparats, doncs l'aire lliure promet moltíssim. Segur que sí. La lluita per la corda creus que pot haver sigut decisiva perquè en aquell mateix moment l'Usillo està agafat d'avantatge, no? Sí, bueno, la pista coberta és així, no? Hi ha el tema del carrer lliure, que és un lloc on t'arrisques molt a guanyar o perdre la cursa. Hem arribat molt igualats i bueno, això ha fet que tingui que frenar una mica perquè ell se m'ha ficat una mica a sobre, com és normal. Ell ha fet molt bé el seu treball, jo m'he quedat una mica allí, diguem, retagado i res, ha acabat guanyant ell, enhorabona. Jo comptaré amb la cursa que hem fet els dos perquè ha estat molt bona i ara seguim. Molta sort a l'aire lliure. Moltes gràcies.